Bé, bona tarda. Benvinguts a aquesta sessió extraordinària de la Real Acadèmia de Farmàcia de Catalunya amb motiu de l'ingrés d'una nova acadèmica corresponent electa, la doctora Antònia Ribes. Prego a l'excel·lentíssima senyora doctora Rosaura Ferrer, secretària general, que llegeixi l'acte de la Junta General de nomenament de la recipiendària. Bona tarda. A proposta dels acadèmics numeraris doctora Teresa Pàmpols, doctora Montserrat Baget i doctor Joan Sabater, la Junta General, celebrada el dia 13 de juliol de 2016, elegí acadèmica corresponent a la doctora Antònia Ribes Rubió. La doctora Antònia Ribes i Rubió prendrà possessió de la seva plaça d'acadèmica adscrita a la secció segona amb la lectura del seu discurs d'ingrés titulat Estratègia de diagnòstic bioquímic genètic en malalties metabòliques hereditàries. Moltes gràcies. Ara demano als excel·lentíssims senyors doctors Pere Berga i Maria Àngels Calvo que vagin a buscar a la nova acadèmica per introduir-la a la sala. Moltes gràcies. Té la paraula l'excel·lentíssima senyora doctora Maria Teresa Pàmpols per fer la presentació de la nova acadèmia. Excel·lentíssim senyor president, excel·lentíssims i il·lustríssims senyores i senyors acadèmics, estimats familiars, amics i companys, senyores i senyors, en primer lloc, voldria agrair a la Junta de Govern de la Reial Acadèmia de Farmàcia de Catalunya haver-me atorgat la confiança d'encarregar-me la presentació de la doctora Ribes com a acadèmica corresponent d'aquesta noble corporació. És una gran satisfacció fer-ho, no solament pels seus mèrits professionals i científics, que a continuació exposaré, sinó també per les seves qualitats humanes i perquè ens uneixen una bona amistat i molts anys de dedicació a les malalties metabòliques hereditàries. Antònia Ribes i Rubió va néixer a Bellcaire d'Urgell el 1953 i va venir a viure de molt jove a Barcelona per estudiar Ciències Químiques a la Universitat de Barcelona. Més endavant es va doctorar a l'Autònoma i també va obtenir l'especialitat de Bioquímica Clínica. L'any 76, acabada de llicenciar, va entrar com a becària el que aleshores era l'Institut Provincial de Bioquímica Fundació Juan Mar, un centre fundat el 1969 per la Diputació de Barcelona a partir d'un projecte del doctor Joan Sabater i Tovella amb l'objectiu de contribuir a la prevenció de la discapacitat intel·lectual de causes congènites. El diagnòstic d'anomalies cromosòmiques, de malalties metabòliques hereditàries i el cribratge de la fenilcetonúria en els nadons a la ciutat de Barcelona varen ser les primeres activitats de l'Institut. El doctor Sabater va encomanar a la doctora Ribes que es dediqués al diagnòstic de les acidúries orgàniques mitjançant l'aplicació de l'espectrometria de masses. Ben aviat es van posar de manifest les seves capacitats tant en el camp assistencial com de recerca i el 1981 ja era adjunt. La seva tesi doctoral, Acidúries orgàniques, contribució a l'estudi dels errors congènits del metabolisme, va consolidar a l'Institut aquesta nova línia que ell havia iniciat.
L'any 93, la Diputació de Barcelona i l'Hospital Clínic varen constituir un consorci per a gestionar l'Institut i l'Hospital Casa de Maternitat amb el nom de Corporació Sanitària. I l'Institut de Bioquímica Clínica es va integrar al Centre de Diagnòstic Biomèdic de l'Hospital Clínic. Amb el pas dels anys, el que era la part de diagnòstic de malalties metabòliques hereditàries en pacients simptomàtics i el programa de cribratge neonatal esdevindrien la secció d'errors congènits del metabolisme IBC del Servei de Bioquímica i Genètica Molecular. La doctora Ribes, l'any 2000, va passar a ser especialista sènior. L'any 2001, consultor. El 2004, consultor sènior. I el 2006 va ser anomenada cap de la secció. L'any 96, la doctora Ribes va formar part de l'equip que jo dirigia, que va rebre el Premi Reina Sofia d'Investigació en la Prevenció de Deficiències. L'any 2011, ja com a cap d'equip, va rebre el Premi de la International Society for the Study of Inborn Errors of Metabolism pel descobriment d'una nova malaltia que cursa amb encefalopatia, hipertensió pulmonar i èxitus abans dels 15 mesos de vida, i és deguda a mutacions en el gen NF1 causants d'una deficiència en la biogènesi de l'àcid lipoic. I el 2013 va rebre el Premi de l'International Congress of Inborn Errors of Metabolism per la identificació de mutacions en un altre gen, el LIPT1, causants d'una altra malaltia d'inici precoç associada també a una deficiència en la biosíntesi de l'àcid lipoic. Aquests treballs van obrir la porta a un nou camp de recerca amb gran importància diagnòstica i a una millor comprensió dels mecanismes moleculars implicats en el metabolisme de dit compost. La doctora Ribes ha centrat la seva recerca en la medicina translacional en el camp de les malalties metabòliques hereditàries. L'objectiu estratègic del seu grup consisteix a esbrinar les seves bases genètiques i bioquímiques, així com els seus mecanismes fisiopatològics, amb l'objectiu final de desenvolupar noves estratègies diagnòstiques i terapèutiques. En aquest sentit, han identificat diversos nous gens i han implementat metodologies basades en la tècnica CRISPR-Cas9 per a demostració de la patogenicitat de variants identificades mitjançant tècniques de seqüenciació genòmica massiva. En la línia de cerca de noves teràpies, utilitzen el cribratge de llibreries químiques i peptídiques basant-se en una relació de pacients prèviament identificats pel grup, cercant en particular compostos que puguin actuar com a xaperones i compostos capaços de promoure l'exocitosi lisosòmica. Actualment, la doctora Ribes és la cap de la unitat 737 del Centre d'Investigació Biomèdica en Xarxa de Malalties Rares, el CIBERER, i cap del grup de recerca de l'IDIBABS de malalties metabòliques hereditàries. Ha dirigit 17 tesis doctorals i treballs de màsters. Ha participat en 24 projectes de recerca finançats en convocatòries competitives d'administracions o entitats públiques i privades, 3 d'elles europees, i en 5 de finançats en convocatòries no competitives, en 17 dels projectes com a investigador principal. Ha tingut així mateix un paper rellevant en les xarxes de recerca cooperativa finançades pel FIS, REDEMET, INERGEN i RECGEN, i darrerament en el projecte URDECAT de Diagnostic Rare Disease of Catalonia. Aquesta activitat ha produït nombroses comunicacions a congressos i publicacions, incloent-ne unes 200 indexades al PubMed. De les contribucions en capítols de llibres, cal destacar la seva participació en edicions successives del llibre Ferreres-Rothman de Medicina Interna i en el Physician Guide to the Laboratory Diagnosis of Metabolic Diseases, amb els capítols dedicats a les acidúries orgàniques i a les deficiències d'àcid lipoic i dels clústers de ferro-sofre. Ha participat com a professora en els màsters de Biomedicina i de Medicina Translacional de la Universitat de Barcelona i actualment coordina l'assignatura de Genètica Bioquímica del Màster de Genètica Assistencial de l'Autònoma.
Internacionalment, hem de destacar que és membre de l'Executive Committee de la European Research Network for the Evaluation and Improvement of the Screening, Diagnosis and Treatment of Inborn Disorders of Metabolism i del Council de la Society for the Study of Inborn Errors of Metabolism. I també que el 2013, juntament amb el doctor Campistol de Sant Joan de Déu, van organitzar l'International Congress of Inborn Errors of Metabolism, que és el Congrés Mundial per dites malalties. He tingut l'honor i el privilegi de ser la directora de l'Institut de Bioquímica Clínica i, per tant, la cap de la doctora Ribes i d'un equip de professionals fantàstics durant 21 anys. El 2019 l'Institut ha fet 50 anys. S'hi han diagnosticat milers de pacients d'un ventall a més de 200 malalties metabòliques hereditàries. S'hi fa una sòlida recerca en les seves bases bioquímiques i moleculars, ampliant les capacitats diagnòstiques, identificant noves malalties i desenvolupant noves teràpies. El programa de cribatge neonatal de la Generalitat de Catalunya ara inclou 24 malalties, 20 de les quals són trastorns del metabolisme dels aminoàcids i àcids orgànics i de la beta-oxidació mitocondrial, precisament les malalties al coneixement de les quals tant ha contribuït la doctora Ribes. Aprofito, doncs, aquesta avinentesa per desitjar un gran futur a tot l'equip actual. Finalment, vull esmentar que el nostre hospital ens permet quedar-nos a treballar passats els 65 anys fins als 70, però sense tenir càrrecs de comandament. Per tant, durant els darrers 5 anys de la meva vida laboral, la doctora Ribes va passar a ser la meva cap i li vull donar les gràcies perquè amb la seva positiva actitud va contribuir que els visqués en plenitud. Només em resta felicitar la doctora Ribes pel seu ingrés com a acadèmica corresponent. Una felicitació que faig extensiva al seu grup i a la seva família, perquè en una vida professional tan intensa sempre hi té el seu grau de participació. En primer lloc, els seus pares i també el seu marit Antonio Parente, doctor en químiques, pioner del sector biotec català, amb una extensa cartera de patents, i a les seves filles Anna, doctora en medicina, hematòloga, que treballa al Departament d'Immunologia de l'Oslo University Hospital, i Marta, llicenciada en Economia per la Universitat Pompeu Fabra i màster per l'IES, executiva de la indústria farmacèutica. I finalment, els nets, Prim, Alba, Sofia, Max i Paulo, que tindran en la seva família un inspirador model d'amor a la ciència. Voldria finalment deixar palès que la trajectòria de la doctora Ribes, amb les seves aportacions al diagnòstic, coneixement i tractament de les rares malalties metabòliques hereditàries, fa honor al lema de la nostra acadèmia, suplendum est per artem in quod natura non fuerit, i de ben segur contribuirà a incrementar encara més el nivell i prestigi d'aquesta docta corporació. És per tot això que un cop finalitzada aquesta presentació i haver llegit el discurs reglamentari, demano al senyor president que tingui bé imposar a la doctora Ribes la medalla i l'estola i lliurar-li el títol acreditatiu com a acadèmica corresponent de la Reial Acadèmia de Farmàcia de Catalunya. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies. Ara té la paraula la doctora Ribes per fer la lectura del seu discurs d'ingrés. Excel·lentíssims, senyor president, senyora secretària, senyores i senyors acadèmics, estimats companys, amics i familiars, senyores i senyors. En primer lloc, gràcies a tots per haver-vos connectat via Zoom. Abans de donar lectura al meu discurs, vull agrair en primer lloc a la Junta de Govern de la Reial Acadèmia de Farmàcia de Catalunya la meva elecció com a acadèmica corresponent a proposta dels excel·lentíssims acadèmics Teresa Pàmpols, Joan Sabater i Montserrat Baget. És per a mi un honor comptar amb el seu reconeixement i faré tot el possible per complir amb dignitat les responsabilitats que implica aquest nomenament. A més, vull donar les gràcies altre cop a la Teresa Pàmpols per haver acceptat presentar-me i per haver-me passat el testimoni de l'IBC, que espero haver complert tal com ella va fer amb dedicació i eficàcia. El treball i les idees que aquí exposaré no són només meves, sinó que formen part del grup de persones que han desenvolupat o estan desenvolupant la seva vida professional
a la secció d'errors congènits del metabolisme IBC del Servei de Bioquímica i Genètica Molecular de l'Hospital Clínic de Barcelona. Entre tots, hem estat capaços de formar un gran equip que ha perdurat al llarg dels anys. En especial, vull destacar la professionalitat, companyerisme i amistat de persones amb les que he estat o estic treballant colze a colze i dia a dia. Paz Briones, Marisa Girós, Maria Josep Coll, Laura Gord, Judit García, Blai Morales i Sònia Pajares. També mereixen un reconeixement especial els investigadors que formen part del grup IDIVATS i CIBERER de malalties metabòliques hereditàries, tant els del passat, Gemma Martínez, Kitty Busquets, Aleix Navarro, Ángela Arias, Leslie Matalonga, Laura Teixidor, Xènia Ferrer i tants d'altres, com els que actualment estan desenvolupant la tasca, una tasca molt rellevant de recerca i translació al diagnòstic, Frederic Tort, Ola Zugarteburu, Gerard Muñoz i Laia Segur. Vull també agrair al grup de cribatge neonatal, José Luis Marín Rosa López, Ana Argudo i José Manuel González de Aledo, la col·laboració i integració al grup de diagnòstic. Aquest fet ha facilitat el diagnòstic final en benefici directe dels pacients i també del programa de cribatge neonatal. Una menció especial als tècnics de laboratori, en particular a Conxita Llordés i a l'Etioc, per haver estat tants anys al meu costat. A elles i a ells els hi devem en part la selecció acurada dels pacients, l'estudi dels quals ens ha dut actualment a l'associació d'unes malalties concretes a determinats gens que mai s'havien associat a malaltia. Agraeixo també el suport econòmic de l'Instituto de Salud Carlos III, Fons d'Investigació Sanitària, que en projectes consecutius ens ha facilitat, entre altres, l'accés a tècniques de seqüenciació massiva, a les tècniques de seqüenciació massiva més innovadores i, posteriorment, implementar-les al diagnòstic. També agraeixo al Ciber de Malalties Rares, CIBERER, el suport científic i de recursos humans des de l'any 2006 fins a l'actualitat. A la direcció del Centre de Diagnòstic Biomèdic, CDB, al qual pertany la nostra secció, en particular a Aurea Mira i a Vladimiro Jiménez, per la confiança a l'incloure la seqüenciació de l'exoma en la tasca assistencial de diagnòstic de les malalties metabòliques hereditàries. A tants hospitals espanyols i catalans amb els que hem col·laborat i col·laborem, que es faria molt llarg d'anomenar. Finalment, un agraïment a tota la meva família i en particular als meus pares, al meu marit Antonio i a les meves filles Anna i Marta. En ells sempre he trobat l'estímul i suport necessari per seguir endavant. Vull dedicar aquest discurs a la meva amiga Pili Hausmann, que ja no està entre nosaltres. Ella ha estat una de les persones que més insistentment ha fet que elaborés aquest discurs. Per a ti, Pili. Doncs passo a llegir el meu discurs. Impacte de les tècniques de seqüenciació massiva en l'estratègia diagnòstica de les malalties metabòliques hereditàries. El concepte d'errors congènits del metabolisme, avui en dia malalties metabòliques hereditàries, va ser introduït per Archibald Garrod, professor de Medicina a la Universitat d'Oxford. L'any 1909, en The Chronian Lectures, descrivia quatre entitats paradigmàtiques: albinisme, alcaptonúria, cistinúria i pentosúria. Va observar que els pacients presentaven anomalies químiques que es transmitien familiarment tot seguint les lleis de Mendel. A partir d'aquestes valuoses observacions, avui en dia sabem que les malalties metabòliques hereditàries són degudes a mutacions en gens que codifiquen per proteïnes involucrades en una gran varietat de vies metabòliques. Aquestes proteïnes, degut a les mutacions en els gens que les codifiquen, perdran la seva funcionalitat i, al seu torn, donaran lloc a defectes en la síntesi, transport o emmagatzematge de compostos que formen part del nostre metabolisme o a defectes en la comunicació entre orgànuls cel·lulars o altres defectes. I, com a conseqüència d'aquestes alteracions, se'n derivarà la sintomatologia clínica.
Actualment, aquest grup de patologia és molt nombrós, ja que abasta al voltant de 1.500 malalties diferents i constitueix un conjunt extens, divers i heterogeni que per les baixes incidències individuals entren en la categoria de malalties rares o malalties orfes, tal com es defineix la Unió Europea. Aquestes malalties s'hereten majoritàriament de forma autosòmica recessiva i també lligades al cromosoma X. D'altres són d'herència materna, degudes a mutacions en l'ADN mitocondrial, i només unes quantes s'hereten en forma autosòmica dominant. Encara que hi ha malalties metabòliques hereditàries de debut clínic en l'edat adulta, una gran majoria ho fan en l'edat pediàtrica. En general, presenten afectació multiorgànica, incloent sovint el sistema nerviós central. Moltes són causa de mort prematura i d'una qualitat de vida reduïda. No obstant això, a causa del fenomen de l'heterogeneïtat al·lèlica i a l'entorn individual, cada pacient presenta la seva pròpia subcategoria de malaltia. Garrod va intuir aquest fet quan va escriure: cadascú és un individu i no simplement un membre de la raça humana. Aquesta variació individual produeix diferents fenotips per a una mateixa malaltia i el genotip no sempre és predictiu del fenotip. Afortunadament, el desenvolupament de tècniques analítiques com l'espectrometria de masses, entre d'altres, ha permès la detecció i identificació d'un nombre creixent de malalties metabòliques hereditàries. D'altra banda, aquesta tecnologia permet la mesura simultània de diferents metabòlits en un únic assaig, a partir d'una gota de sang impregnada en paper, i en conseqüència detectar alhora diferents malalties. Actualment, l'espectrometria de masses en tàndem, aplicada a la detecció massiva neonatal, permet identificar un bon nombre de malalties metabòliques hereditàries en individus presimptomàtics. Posteriorment, el diagnòstic precís juntament amb l'aplicació precoç del tractament adequat donarà lloc a que aquests nadons tinguin un desenvolupament normal, incidint en una millora substancial de la salut i de la qualitat de vida de la població. Actualment es coneixen unes 100 malalties metabòliques hereditàries amb possibilitat de tractament precoç. Per aquest motiu, és previsible que a mesura que avanci el coneixement tècnic, es vagin incorporant noves malalties al cribatge neonatal. En els darrers anys, la gran revolució de les tecnologies genòmiques ha permès identificar un nombre creixent de gens, les mutacions dels quals són la causa de la malaltia. Degut a aquests avenços, l'estratègia diagnòstica actual ha evolucionat envers una major cohesió de la trilogia clínica, bioquímica, genètica. Actualment, el diagnòstic s'inicia, com sempre, a partir de la sospita clínica i dels estudis complementaris, seguit d'una estratificació bioquímica en base a l'anàlisi de biomarcadors en fluids biològics. En alguns casos pot succeir que els marcadors clínics i bioquímics siguin tan específics que directament es pugui procedir a l'estudi d'un gen concret. En altres ocasions pot succeir que els marcadors no siguin específics de les mutacions en un gen concret, sinó que ho siguin d'un grup de gens. En aquests casos, podem emprar com a aproximació diagnòstica l'estudi de l'exoma cel·lular i un filtrat bioinformàtic definit pels gens d'interès. Sovint, aquests estudis ens permetran diagnosticar d'una forma ràpida i eficaç els pacients amb les característiques seleccionades. No obstant això, hem de tenir en compte que amb la seqüenciació de l'exoma només es capturen els exons i les zones intròniques flanquejants. Per aquest motiu, les mutacions intròniques profundes o altres tipus de mutacions no les podrem detectar. Per tant, en aquests casos haurem d'utilitzar altres metodologies com la seqüenciació del genoma o la de l'RNA per tal d'arribar al diagnòstic final. Quan la clínica i els biomarcadors siguin inespecífics, malgrat orientin cap a un grup
ampli de malalties, es procedirà a un anàlisi genètic més exhaustiu. Un bon exemple en són les malalties del metabolisme energètic mitocondrial i les dels trastorns congènits de la glicosilació. En ambdós casos, la contribució de les tècniques de seqüenciació massiva a l'ampliació del coneixement d'aquestes malalties ha estat decisiva. Si prenem com a exemple les malalties del metabolisme energètic mitocondrial, ens adonarem del gran canvi experimentat en poc temps. La clínica d'aquestes malalties és sovint inespecífica i els biomarcadors orienten el diagnòstic però no són específics. L'algoritme diagnòstic clàssic consistia en obtenir una biòpsia muscular o de pell per tal de determinar les activitats de les proteïnes enzimàtiques que poguessin estar alterades, el que comportava molt de temps i proves invasives. A més, moltes vegades, malgrat es trobaven alteracions, resultava molt difícil arribar a conclusions definitives. Actualment, davant d'una clínica compatible i estudis complementaris orientatius, es procedeix directament a la seqüenciació massiva, en general seqüenciació de l'exoma, per després procedir al filtratge bioinformàtic corresponent d'acord amb les característiques dels pacients. Posteriorment, i depenent del resultat obtingut, es procedirà a l'estudi de la proteïna que suposa estaria alterada, com a conseqüència dels canvis trobats en un gen determinat. És a dir, estaríem procedint a la inversa. A partir de la clínica, estudiarem l'alteració genètica i després la bioquímica. Aquest canvi d'algoritme s'entendrà fàcilment si es té en compte que actualment el nombre de gens nuclears que podrien estar implicats en la funció mitocondrial és superior a 1.400. I el de gens que s'han descrit com a causants de malaltia mitocondrial és superior a 376 i s'espera que aquest nombre segueixi creixent en els propers anys. Així doncs, el desenvolupament de les tècniques de seqüenciació massiva ha estat clau per la identificació de nous gens en molt poc temps. Però, degut a la gran quantitat de variants genètiques que es deriven d'aquestes anàlisis, és fonamental el processament de les dades per tal de filtrar les variants obtingudes i poder determinar la causa genètica de la malaltia. En general, la seqüenciació de l'exoma d'un individu dona lloc a uns 60.000-70.000 variants. Així doncs, un genoma individual no es pot interpretar de forma aïllada. És necessari el coneixement de les variacions o fons genètic d'una població per tal de filtrar i descartar variants comunes o polimorfismes que no són causes de patologia. Quan procedim al filtratge de les esmentades variants, s'exclouen aquelles sense conseqüències funcionals previsibles, variants benignes. S'exclouen també les variants considerades massa freqüents a la població general i les que es considera no encaixen amb la malaltia o el patró d'herència. Per fer-ho entenedor, ho explicarem amb un exemple d'un pacient amb la síndrome de Leigh i sospita clínica de malaltia mitocondrial. En la seqüenciació de l'exoma d'aquest pacient es va obtenir 69.484 variants. En aquest cas, per estudi de l'arbre familiar, coneixíem l'herència, que era autosòmica recessiva, i al filtrar per aquesta ens vam quedar amb 1.361 variants. A l'aplicar un filtre de freqüència poblacional inferior a l'1%, ens vam quedar amb 96, que encara és molt alt, però a l'aplicar el filtre de malaltia mitocondrial ens vam quedar amb 5, de les que només dues tenien una predicció de patogenicitat. I el candidat va ser el gen TIM50 que després vam haver de demostrar. Així doncs, el desenvolupament de les eines bioinformàtiques i també la connexió amb bases de dades de mutacions, de freqüències de variants i de dades fenotípiques són de gran importància per arribar a un diagnòstic final. El principal coll de botella de qualsevol tipus de seqüenciació és la troballa de variants de significat incert, que són variants que mai ningú ha demostrat que fossin patogèniques
i, per tant, mai ningú ha demostrat que fossin mutacions. Per això, moltes vegades s'haurà de recórrer a la realització dels corresponents estudis funcionals a fi de demostrar que les variants trobades són patogèniques. Els estudis funcionals es duran a terme en cèl·lules o en teixits del pacient o en línies cel·lulars en les que s'hagi generat la mutació corresponent. Si és necessari, també es generen models en llevats o altres organismes. El tipus d'assajos emprats dependrà de cada cas, però poden ser biomarcadors, metabòlics, expressió de la proteïna, estudis de complementació, etc. Estudis recents i també en la nostra pròpia experiència demostren que la seqüenciació de l'RNA, RNA-seq, així com estudis proteòmics paral·lels, són molt prometedors, ja que permeten no només prioritzar gens candidats, sinó també establir evidències funcionals. Idealment, el marc de l'anàlisi genòmic hauria de ser complementat per una estructura col·laborativa per tal de donar recolzament als estudis funcionals en models cel·lulars que aportarien un coneixement més ampli per aconseguir un diagnòstic sòlid. Per anar acabant, exposaré un exemple en el que l'anàlisi genòmica de 10 pacients ens va permetre esbrinar la causa d'una malaltia mitocondrial. Quin era el fenotip clínic d'aquests pacients? Es tractava de 10 pacients de 9 famílies espanyoles no relacionades, nascuts a terme amb desenvolupament normal fins als 9 mesos de vida. Tots ells van morir sense diagnòstic abans dels 15 mesos de vida. A grans trets, les característiques clíniques eren retard de creixement, regressió neurològica i alguns d'ells presentaven hipertensió pulmonar. Quin era el fenotip bioquímic? El fenotip bioquímic dels 10 pacients era molt similar en tots ells i incloïa acidosi metabòlica amb acidèmia làctica i hiperglicinèmia. Tots presentaven una excreció elevada dels àcids làctic, 2-cetoglutàric, 2-cetoadípic, 2-hidroxiadípic i glutàric. En els casos en què es va disposar de teixits de necròpsia, van comprovar que l'activitat hepàtica del sistema de cisió de la glicina era molt baixa. Per tant, podríem explicar la hiperglicinèmia. L'activitat del complex piruvat deshidrogenasa també era baixa. Per tant, podríem explicar l'acidèmia làctica. Malgrat que hi havia una sospita fundada de malaltia genètica hereditària, era molt difícil atribuir una única causa a alteracions metabòliques tan diverses. Des d'acidosi làctica i hiperglicinèmia, vies metabòliques completament diferents. Així doncs, les alteracions bioquímiques observades havien de ser secundàries a una única causa primària i probablement comuna. Sobre la base del fenotip bioquímic dels individus i dels antecedents familiars, suggerint una herència autosòmica recessiva i amb la hipòtesi de malaltia mitocondrial, es va procedir als estudis de seqüenciació massiva i als corresponents filtratges. Vam obtenir com a candidat un gen que codificava una proteïna mitocondrial. Aquest gen era NFU1, com abans ha esmentat la doctora Pàmpols. Es va identificar una variant en hemozigosis a l'exó 7 d'aquest gen. Aquesta variant canvia una glicina altament conservada en totes les espècies, el que vol dir que té una funció molt important, per una cisteïna en la posició 208 de la proteïna. A més, era comuna a tots 10 pacients, 9 dels quals eren homozigots i un d'ells heterozigot compost, per a la mutació comuna i per una nova substitució a l'exó 6. Quan ja teníem un gen candidat, havíem d'esbrinar si aquesta mutació en aquest gen, que mai havia estat descrit en humans, podia ser la causa de la patologia dels nostres pacients. En llevats, es coneixia que aquesta proteïna estava implicada en l'assemblatge dels clústers de sulfur de ferro.
Sabíem que aquests clústers eren cofactors essencials del metabolisme energètic mitocondrial. No obstant això, la funció fisiològica precisa de la proteïna NF1 era desconeguda. Fonts bibliogràfiques en llevats apuntaven que aquesta proteïna podia estar implicada en la síntesi d'àcid lipoic, i aquest és un cofactor essencial per l'activitat de quatre complexes multienzimàtics mitocondrials: piruvat deshidrogenasa, 2-cetoglutarat deshidrogenasa, 2-cetoadípic deshidrogenasa i deshidrogenasa dels 2-cetoàcids ramificats, i també del complex enzimàtic de scissió de la glicina. Així doncs, semblava que ja teníem la clau i vam treballar amb la hipòtesi de que la proteïna NF1 estava implicada en la biosíntesi de l'àcid lipoic, ja que d'aquesta forma podríem explicar el fenotip bioquímic dels pacients. El següent i decisiu pas va ser demostrar que l'àcid lipoic, unit a les proteïnes que abans he mencionat, estava molt disminuït respecte als controls. Així doncs, les observacions bioquímiques posades en conjunt demostraven una alteració en la biosíntesi de l'àcid lipoic, suggerint que la proteïna NF1 era necessària per l'esmentada biosíntesi. Però quin era el seu mecanisme d'acció? Per què aquesta mutació causava tot aquest descabell? Amb l'inestimable col·laboració del professor Ronald Lill d'Alemanya, es va comprovar que la mutació en aquesta proteïna retenia el sulfur de ferro i no permetia que aquest pogués anar a la seva proteïna diana, lipoic sintasa, mentre que la proteïna wild type o salvatge sí que ho feia. Així doncs, aquesta retenció de sulfur de ferro seria la causa de que no es produís adequadament la biosíntesi de l'àcid lipoic i de que els clústers tampoc s'entreguessin adequadament a proteïnes mitocondrials dependents de sulfur de ferro, explicant d'aquesta forma les greus alteracions clíniques i bioquímiques trobades en els pacients. Poc temps després vam tenir l'oportunitat d'esbrinar les bases moleculars d'un altre gen, LIPT1, en aquesta mateixa via metabòlica i que tampoc havia estat descrit prèviament com a causa de malaltia. Vam demostrar que aquest gen transferia l'àcid lipoic a les 2-cetoàcids deshidrogenases, però no al complex de scissió de la glicina. Així doncs, el coneixement en humans d'aquestes vies metabòliques, que es va iniciar amb la descripció del gen dels pacients NF1, és avui en dia gairebé coneguda en la seva totalitat, havent-se descrit més de 19 gens associats a la biosíntesi de l'àcid lipoic i a la dels clústers de sulfur de ferro. La via metabòlica, tal com nosaltres la vam concebre, ha estat acceptada i corroborada per la comunitat científica. Passaré a llegir les conclusions. Les malalties metabòliques hereditàries constitueixen un extens i divers grup de malalties genètiques, són causa de mort prematura i representen una càrrega de morbilitat i mortalitat important. Diagnosticar-les, prevenir-les i tractar-les és un repte per la biomedicina. Tradicionalment, el diagnòstic de les malalties metabòliques hereditàries es recolzava en els recursos de la genètica bioquímica, però les noves tècniques genòmiques ens han aportat una nova i potent oportunitat per abordar-les. L'estratègia que hem descrit en els anteriors apartats ens ha permès augmentar notablement el rendiment diagnòstic, identificar noves malalties i obtenir noves informacions sobre vies metabòliques importants. Per a fer-ho, cal partir del fenotip clínic, obtenir el fenotip bioquímic i, a continuació, recórrer a la seqüenciació massiva més adient. Amb aquest conjunt de dades podrem formular hipòtesis sobre el gen candidat i les mutacions causants de la malaltia, però en molts casos ens caldrà recórrer a estudis funcionals per tal de demostrar la hipòtesi. L'evidència de la patogenitat de les variants és crucial per tal d'obtenir un diagnòstic precís, predir el curs de la malaltia
i proporcionar al pacient el tractament adequat, així com un consell genètic. Les dades individuals resultants de la seqüenciació massiva no es poden interpretar de forma aïllada. La centralització de la seqüenciació i de la bioinformàtica és fonamental. El que, unit a la interpretació dels resultats per àrees de coneixement, proporciona un rendiment diagnòstic òptim. Una de les principals preocupacions de les associacions de pacients amb malalties rares és el retard en el diagnòstic. Cal que es posin els mitjans perquè el sistema de salut garanteixi el diagnòstic sense dilacions i que només estigui justificat el retard quan encara no es conegui la malaltia i se n'hagi de descobrir la causa. Ens cal una aproximació interdisciplinària i especialitzada, un ampli i sofisticat ventall tecnològic, recursos humans i econòmics adients, així com el suport específic d'I+D. El nostre objectiu és no tan sols assolir un diagnòstic, sinó també conèixer les bases moleculars i cel·lulars de la patogènia per a evolucionar cap a una medicina personalitzada i de precisió en benefici dels pacients. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctora Ribas. Ara m'agradaria que s'acosti l'altre cop a la taula per rebre els atributs que li toquen a grau d'acadèmica correspondent d'aquesta acadèmia. I per acabar, unes breus paraules per concloure l'acte. Felicitar el doctor Ribas pel seu brillant discurs. Sempre és un plaer rebre en aquesta acadèmia a una nova acadèmica i a més, d'aquest prestigi. I que s'ha desenvolupat en un tema molt poc freqüent també en aquesta acadèmia. Tinc que reconèixer que el doctor Ribas ha tocat un tema molt lluny de les meves activitats professionals al llarg dels anys i, per tant, un cert desconeixement de molts llims que ha citat. Però, per altra banda, una sana enveja perquè aquests companys que es dediquen a la tasca professional poc conegudes i, en molts casos, poc valorades de forma directa, crec que es reconeixen un gran reconeixement. En aquesta línia, la doctora Ribas ha fet un interessant discurs sobre les normatives de les malalties metabòliques i les seves conseqüències, fent ressò a una ràpida investigació dels casos de les denominades malalties rares i que encara només representen un entre els 8.000 casos dels neonats vius que són el suficient destacades per diagnosticar-les i evitar una càrrega de morbilitat i mortalitat important. Diagnosticar-les, prevenir-les i tractar-les, que és un repte de la nova biomedicina. Jo la continuo animant perquè segueixi en aquest camí de la investigació i que les seves aplicacions posteriors puguin i podran segurament encara més en un futur solucionar moltes d'aquestes malalties. Només em queda tornar a felicitar a la doctora Ribas i també a la doctora Pampos que l'ha presentat, que de bon segur amb la seva incorporació en aquesta acadèmia serà un plaer tirar-ne a la seva nova àrea de treball. Moltes gràcies i s'aixeca la sessió. Viva l'Acadèmia, viva Cros!